Hola, molt bones. Avui estic amb la Maite i és una entrevista un xic especial perquè avui el que parlem és sobre un llibre, sí, sobre un curso de milagros. La Maite és molt coneixedora d'aquest llibre i estudiosa i dona formació, dona cursos, ens explicarà com ho fa, sobre l'ensenyança d'aquest llibre. I l'he anat a buscar, el tinc molt a prop cada dia, mira, el tinc, Maite, i molts dies, la gran majoria de dies, en llegeixo, ni que sigui un paràgraf, el llegeixo. Sí? Hola, Maite, benvinguda. I per començar, si vols, ens pots donar una idea de què és un curso de milagros? Sí, hola, bona tarda, Salva. Doncs un curso de milagros, com tu bé has dit, és un llibre. És un llibre que té diverses parts, però el que realment és un camí cap a la unitat. És un camí que ens porta cap a trobar-nos, o no trobar-nos, sinó retrobar-nos amb el que realment som. Ja sé que és com molt obert, no? Però aquest seria el resum més resum. El llibre, com tu bé has ensenyat, és un llibre, però dintre del llibre n'hi ha tres llibres, que és el llibre de text, els exercicis i el llibre del mestre. El que fem realment no són formacions, sinó el que són trobades d'estudi, perquè dintre del llibre no n'hi ha formador i format, ni mestre ni alumne, sinó que les ensenyances que es donen és que tots som mestres i alhora tots som alumnes. Llavors, el que jo imparteixo no són formacions, sinó són trobades, en les que tothom anem a aprendre una mica de tots. I contestant el que fem és sobretot pràctica, perquè, clar, el llibre és molt teòric i el que intentem fer és baixar-lo amb el nostre dia a dia i poder practicar-lo. I que cada dia tinguem més estonetes d'unitat o de pau i no tanta guerra o campo de batalla, que és una altra de les paraules de les que parla el llibre. O sigui, hi ha una part que és la part teòrica, diguem, sí, i hi ha una part que és el llibre d'ejercicios, que és una part pràctica. Sí. En què consisteix el llibre d'ejercicios? El llibre d'ejercicios són 365 frases o reflexions amb les quals és bo que cada dia facis una. No més d'una al dia, això sí que t'ho diu, et dona una guia de com hauries de fer-los i el que sí que és interessant és que mai facis més d'una al dia, tot i que sí que podries fer una mateixa durant 2 o 3 dies, perquè a vegades necessites més d'un dia o de 2 per integrar aquella reflexió que t'està oferint el curs. També si veus que passen més de 3 o 4 dies i continues amb resistència, el millor és deixar-ho perquè potser és l'ego el que t'està donant aquesta resistència i és saltar d'exercici i potser retornaràs aquí i altre més endavant. Això ja també ho comentem a les trobades, on ens anem encallant depèn dels personatges que aquí estem interpretant. I el manual del maestro, què és? El manual del maestro és que tots un cop ja hem llegit el text i hem fet els exercicis, doncs ens convertim en el que el curs de milagros diu maestros de Dios. No és que hem de fer res especial, sinó que ens dona una mica les característiques de com ens comportarem, doncs perquè tindrem més paciència, perquè tindrem més confiança, i són les característiques que assolirem un cop hem fet aquest camí. El que passa és que no cal que llegim i que fem tot d'una manera endreçada, és a dir, ara llegeixo el llibre, ara faig els exercicis, sinó que pots començar el llibre pel manual del mestre i pots anar fent els exercicis i pots fer les lectures del text i pots acompanyar-te amb altres autors que escriuen molt sobre el curso de milagros i a vegades és molt bo que puguis complementar el que vas llegint amb altres persones que ja l'han llegit i l'han treballat. Bueno, no sé, és un món. Sí, perquè si no estàs acostumat també amb aquest llenguatge és dens. Jo me'n recordo els primers cops que vaig llegir, crec que vaig adquirir el llibre, l'he vist l'any 2014, després de fer els cursos, les formacions en bioneuroemoció, i quan vaig agafar el llibre i vaig començar a llegir, vaig llegir un paràgraf i en tenia per tot el dia, perquè per mi era molt dens. Ara, per sort, amb el temps i amb els anys, sí, també anant aprenent, integrant informació, sent més... ja tenim més contacte amb aquest tipus de llenguatge,
i puc llegir tranquil·lament. Home, segurament no ho agafo tot, perquè hi ha molt contingut, però sí que vaig agafant la idea principal, la idea general. Perquè sí, és dens. Ho veus així, o per tu ja potser ja és molt natural, si el tens... No, estic totalment d'acord amb el que dius, perquè una de les primeres resistències que obté la persona que s'acosta a un curs de milagros és el llenguatge, perquè és un llenguatge molt cristià. Llavors, n'hi ha moltes persones que quan ens fem a les trobades el primer que em diuen és que això que diguin Déu, doncs jo els dic no li diguis Déu, o em poses Déu, posa-li una altra paraula que tu no creïs resistència ara. Amb el temps acabaràs dient-li Déu, acabaràs dient-li fill de Déu, perquè ja el significat del cristianisme per tu ja l'hauràs transformat. En el moment que el canvies, ja és igual la paraula que utilitzes, però si en un principi la resistència la tens amb la paraula en si, el millor és canviar la paraula. Per exemple, n'hi ha gent que la paraula pecat, doncs és millor dir-li error. Sí. Perquè un pecat porta al càstig i l'error es soluciona. Per exemple, aquest és un dels conceptes que el Curso de Milagros més clarifica, no? Que sempre ens ha dit que nosaltres venim del pecado original i és simplement com canvia si diem error original en comptes de pecado original. Llavors, també quan parla del perdó, també a vegades n'hi ha gent que el fet del perdó també li dona una connotació molt cristiana. Doncs no diguis perdó, diga desfer l'error. Llavors, si vas fent petits canvis a l'hora del llenguatge que et porta el curs, doncs no fa que el deixis de banda ràpidament, perquè si no, sí, quan parla de Jesús, ens parla de Déu, ens parla del fill de Déu, i aquí ja entrem com amb resistència amb les nostres creences cristianes i és fàcil deixar la lectura. El llibre d'on neix, o d'on sorgeix, d'on apareix? El llibre és un dictat intern que rep una psicòloga clínica neoyorquina que es diu Helen Schumann i ella al principi, faré un resum ràpid, ella creu que s'està tornant loca, que s'està tornant boja, perquè ella està rebent una veu que li diu que escrigui. I ella doncs comença a escriure i el que passa és que, clar, no acaba d'entendre dintre de la seva ment, que és una ment no creient, en principi, tot i que sí que després, si veus la seva biografia, sí que veus que ella vol creure, però realment no pot, però aquí no entraríem aquí. I llavors, amb el seu company, que es diu Bill, i en principi van tenir una relació bastant conflictiva entre ells, fins un dia, això és molt curiós, perquè un curso de milagros entra a la vida d'algú quan un fa aquesta paraula que diu ha d'haver-hi una altra manera. Això no ha de ser així, ha d'haver-hi una altra manera. Aquest moment, quan ells dos un dia explicava a la Helen que la seva relació amb el Bill era molt conflictiva perquè eren de diferents generacions i tal com veien la psicologia, tot i treballar junts, no tenien molts punts en comú. I llavors un dia van dir ha d'haver-hi una altra manera. I a partir d'aquí és quan ella va començar a rebre aquest dictat intern. I li explicava al Bill, i li deia, mira, estic sentint això i no sé què fer amb això. I llavors ell li va dir, mira, doncs jo no sé si t'estaràs tornant boja o no t'estaràs tornant boja, però això que escrius està molt bé, continua escrivint-lo i ja veurem què farem amb això. El cas és que ho van escriure durant molts anys, van estar ella escrivint, ell al matí ho llegia i ho reescrivia i tal. I ella va morir dient que ella sabia que era veritat, però que no s'ho creia. I el primer alumne del curs seria el Bill Thetford, sí que va ser el primer alumne, perquè ell sí que ho va creure que això era el camí. Llavors, ja després han hagut diverses persones, van crear la Fundació per la Pau i van començar a editar-lo i aquí ja es va liar tot el que fins ara, tota aquesta bola de neu que tenim muntada. Jo he fet alguna formació d'un curs de milagros, per exemple, amb l'Enric Corbera, i inclús de cap de setmana, intensiu, i inclús, no sé si ho va nombrar ell o ho vaig llegir en algun lloc, que vaig saber que el llibre Un curso de milagros era dels llibres més venuts en l'actualitat del mes, que es venia per tot el món.
Sí, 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 sí. I es veu que a la Xina es ven moltíssim, que és una dada curiosa. El tema de la Helen, si algú vol, n'hi ha un llibre que és molt maco, que és aquest, que és Un viaje sin distancia. I aquí explica la biografia de Una la miqueta. Helen. Vale, sí? Sí? Perfecte, sí, sí, sí. I Viajes. després, Un viaje sin distancia. I també ara no el tinc aquí, però el Kenneth és també un escriptor que és molt vàlid, el Kenneth Wapnick, per continuar amb les ensenyances. Perquè, clar, a vegades et fa molt feixuc. I llavors un que és molt divertit perquè fa de les ensenyances d'un curso de milagros, és un personatge molt polèmic, però que és molt divertit, és el Gary Renard. El Gary Renard és divertit. I, bueno, cadascú ja va fent el seu... Molt bé. Ja et van guiant. Tu només t'has de deixar portar. O sigui, aquests llibres serien com un complement d'un curs de milagros per entendre el mes o per saber com entrar-hi. Exacte. També el Sergi Torres, és un gran comunicador d'un curso de milagros. El que passa és que ell no explica, no diu un curso de milagros. Però el primer llibre, el Torres, Un puente a la realitat, aquell és fantàstic i també t'acosta molt a les ensenyances d'un curso de milagros. Bueno, ens has dit uns quants llibres ja. Val, Sí. Què té tant d'especial aquest llibre? Que tingui tanta força, tanta energia. El Juancho, que tu el coneixes, Sí. Crec que una vegada va calibrar el llibre, sí? Sí. Amb el curs de bio, no? I estava a una freqüència super elevada, aquest llibre. Per quina raó és tan especial? O què té? Perquè hi ha molts llibres que parlen de consciència o de la unitat, sí, de sentir la unitat amb el tot. Sortir de l'element dual i entrar en la unitat, o deixar de sentir la unitat, què té d'especial aquest llibre? Que és molt ràpid. O sigui, i que no has de fer res. I que no hi ha mestres ni alumnes. I que no has de... És una eina molt ràpida. És una eina molt ràpida de retrobar-te amb tu. N'hi ha una frase que és boníssima, que ho comentàvem tu i jo fa un moment. És el elige de nuevo, hermano mío. En un moment donat, en el moment que t'adones que t'estàs entrant molt a la dualitat o que estàs en un conflicte o que estàs en qualsevol moment, tens aquesta eina i dius, hermano mío, elige de nuevo. I buf, no et sé dir en paraules què passa, simplement... Seria com reconduir-te, tornar-te a centrar, no? Notar que Sí. superant, quan t'estàs enfocant amb el problema més que amb la solució i com tornar al centre i canviar, provocar un canvi en l'estat intern, o connectar més endins, que és allà on tot està bé. Clar, i llavors, clar, quan això tu és a les trobades, clar, al principi, ara ja, per exemple, ja portem amb les trobades des del mes de juny, llavors el grup ja és un grup consolidat i em van coneixent i ja fem broma, però al principi costa molt, no? Perquè diuen, i això és difícil, i això... Però clar, quan jo els dic, no cal que feu res, no cal ni que llegiu, mira, anem a fer 4 coses, que és el desfer, o sigui, al matí entreguem el dia, si ens passa algú durant el dia, elegimos de nuevo, que és el hermano mío de nuevo, i a la nit desfaig. Desfaig és li trec la realitat a tot el que ha passat durant el dia. No? Fem el perdó, però si la paraula perdó no ens agrada, doncs diem res, desfaig. Clar, comencen a fer això sense plantejar-se gaire cosa. Allà no intervé gaire ni la ment lògica ni intervé gaire el personatge. Simplement estan dient el que aquella noia li ha dit que faria al matí i que, carai, cada vegada que s'enfaden i eligen de nuevo, els hi baixa la emoció aquella que la tenen tan descontrolada, o aquella muntanya russa, sembla que comença a baixar. I per això funciona, perquè amb el dia a dia et funciona. Val, fantàstic. Per posar-ho en pràctica el dia a dia, perquè igual alguna persona que ens veu és el primer cop que sent a parlar d'aquest llibre, o no el té, clar, les xarxes socials es pot trobar, però com pot començar a aplicar en el dia a dia el coneixement, el contingut d'un curs de milagros? Sí, perquè també ara ens trobem en una situació que segurament estan aflorant molts tipus d'emocions i moltes no són agradables. Sí, llavors segurament hi ha persones, bueno, jo ho sé, perquè tot sovint m'escriuen, sí? Persones que estan amb angoixa o amb emocions de dificultat. Com una persona pot començar a aplicar en el dia a dia el que és el contingut d'un curs de milagros? Doncs simplement esperant. O sigui, quan... I això també ho expliquem molt amb
en altres, no sé si no m'agrada la paraula teràpia, en altres disciplines m'agrada més, que és en el moment que estàs dintre del conflicte o dintre de la tormenta, el que has de fer és parar, t'has de fer observador, no? El curso de milagros el que ens fa és ser més conscients. Mira, una altra tècnica que és molt similar, el que passa és que li han tret com tot una... El mindfulness, el que és l'atenció plena, seria el pas previ al curso de milagros. Perquè el mindfulness l'únic que ens està fent és que tornem l'atenció de fora endins. I llavors, clar, persones que ara no coneguin res del curso de milagros, entrar-los i que de cop i volta facin servir tècniques, potser els hi costarà, perquè no entendran, com tu has dit, el vocabulari, a vegades no ho entendran. En canvi, simplement que agafin l'atenció, això és fàcil. És a dir, que rentin les mans amb atenció plena, que mengem amb atenció plena, i cada vegada que sentin que surten del seu ésser, que tornin amb ell. Això seria el primer exercici. Ara ja, amb persones que ja estan avesades a més del curso de milagros, o, per exemple, a tots els grups que ara compartim, doncs el que sí que els he dit és que ara tenen una molt bona oportunitat de o fer la jerarquia d'il·lusions si no l'han feta, o repassar-la, la jerarquia d'il·lusions. La jerarquia d'il·lusions està dintre del que és el capítol 23, que és les leyes del caos, i t'explica quin és el món que creiem que estem vivint. I llavors que cadascú vivim el món segons el què? La nostra jerarquia d'il·lusions, que no deixa de ser el que nosaltres diem els nostres valors, no? El que passa és que a vegades els valors que nosaltres creiem que tenim no són realment amb els que prenem les decisions. Llavors, quan això ho plasmem en un paper, tot això, bueno, és que és molt divertit, ja veus que m'enrotllo molt, Salva. No, està perfecte, crec que és molt interessant el que estaves explicant. Llavors, què hauríem de fer aquí? Doncs, a veure, amb la jerarquia d'il·lusions, el que jo els convido, ja et dic que aquest és el capítol 23 i ja ho tenen clar, no? La primera llei del caos diu que la veritat és diferent per a cada un. Clar, si ja partim de la base que en el món en el que vivim la veritat és diferent per a cadascú, doncs és molt evident que tinguem conflictes, perquè si per mi el més important són els diners i per tu és la família, les decisions que prendrem, tu les prendràs i tindràs raó perquè serà de cara als diners i jo de cara a la família. I llavors xocarem com a trens, no? Doncs ara, en aquest moment, tenim temps de pensar realment amb quina jerarquia d'il·lusions estem prenent les decisions que prenem i ser-ne coherent de si realment jo estic prenent les decisions per lo que és per mi el punt 1 o és pel punt 4. A vegades m'he trobat que a les trobades algú diu no, per mi és més important el temps que els diners envers la feina, no? O sigui, diem a la feina, quina és la teva jerarquia d'il·lusions envers la feina? I et diuen el temps, no sé què. I llavors dius, vale, cap problema. Si reduïm jornada i reduïm també diners, no? Ai, no, llavors no. Doncs llavors no t'enganyis. No estàs... La teva jerarquia d'il·lusions és enganyosa. O sigui, per tu és més important els diners que no el temps. I llavors, si tu simplement te n'adones d'això, tornes a estar en el centre, perquè ja no t'enganyes, ja no hi ha conflicte intern. Vale, llavors acceptes o no acceptes, això cadascú que faci el que vulgui, però almenys és conscient de que aquella decisió de la feina l'està prenent pels diners, no pel temps. I així en cadascú del que nosaltres considerem els àmbits de la nostra vida. O sigui que seria bo, i més ara aquesta època que estem vivint, que la gran majoria de persones tenim temps per escoltar-nos, doncs escoltar-nos bé, ser sincers amb nosaltres mateixos i veure quins són els nostres valors, què és el més important i veure les decisions que estem prenent o com està el nostre dia a dia, si encaixa amb aquests valors. És important que veus que et dic il·lusions, perquè il·lusions vol dir... Sí, bueno, el llibre en diu il·lusions, sí. Exacte, perquè valor pensem que és del món real, no? Si jo dic els valors, ens portem molt a la dualitat, no? Els valors, la moral. En canvi, les il·lusions, el que et porta és que resti importància, perquè el curso de milagros ja et diu que no hi ha
nivell en los milagros, és a dir, no hi ha nivell en les il·lusions, tots són il·lusions, perquè si no estarien dintre del món real. I al món real no n'hi ha il·lusions. Sí, o sigui, el que Això diu... ja aquí és una mica més metafísic, eh? El llibre, crec que per entendre el que estaves dient, és que tota aquesta realitat que nosaltres experimentem com a real, i per això n'hi diem realitat, no és més que una il·lusió. Ah, exacte. Però no podem, per aquest fet, ni menystenir-la, ni negar-la. Perquè si jo no miro aquesta il·lusió que jo m'estic creient, no la puc transformar, no la puc desfer. Per tant, s'ha de tenir molt en compte quan escoltem persones que parlen sobre el curso de milagros amb el tema de, bueno, com és un sueño, com esto no existe. Perdó? Sí que és un somni i sí que postula que això és una il·lusió i sí que postula que tots ja estem desperts, però tingues en compte que jo ara sí que m'ho estic creient. Més o menys, però m'ho crec. Llavors, ho vaig a mirar, no per creure-m'ho, no per fer-ho realitat, sinó per poder desfer-ho, perquè si jo no ho miro, jo no ho puc desfer. Segons el que ens dius, que està extret del llibre, clar, tot el que experimentem, en el fons, és una il·lusió, sí, aquesta realitat és una il·lusió, sí, com diuen els grans savis, venim, com m'agradava molt el Sadhguru, que posava un exemple que deia, al final nosaltres som com una pantalla emergente d'aquestes que surten a internet, sí, que surt un anunci, et surt alguna cosa i torna a marxar, i la nostra vida és això, sí, simplement apareixem aquí al planeta, estem un temps, que l'anunci és 2 segons i nosaltres poden ser 40 anys o 100 anys, però, i tornem a marxar i ja està. Si llavors el que estem vivint és una il·lusió, però dintre d'aquesta il·lusió hem de procurar comprendre, sí, entendre i trobar la unitat amb nosaltres mateixos perquè, d'alguna manera, aquí és on hi ha la nostra realització, sí? És on hi ha la connexió. Deixar la ment dual del que està bé, malament, sí? Dia, nit, tal, baix, esquerra, dreta, tot el que divideix, sí? Com poder accedir on arriben els grans mestres, sí, il·luminats, diguéssim, a la unitat, sí? A l'un. Tot és un. És com a la nit. O sigui, d'una nit te'n vas a dormir i somies. Mentre somies, tu creus que estàs somiant. I si tens un somni i és un malson, tu estàs patint el malson. Mentre que estàs allà, tu estàs creient. Quan et despertes, dius, quina xorrada, però si era un malson, no? No t'aniràs a disculpar. Si t'has discutit amb algú, quan estàs despert o estàs en vigília, no t'aniràs a disculpar i li diràs, perdona, perquè ahir vaig somiar que et deia no sé què i no sé quantos. Però mentre tu estaves somiant, tu estàs passant malament. Estàs plorant, estàs... Ara, a vegades, amb aquests somnis, ens diem a nosaltres mateixos, ei, que estàs dormint, que ja en aquell moment canvia el malson? Doncs és el mateix, però quan estem desperts. És el més a prop que podem veure de lo que ens està parlant. El món del somni, això és el més a prop. És la nit, quan estàs dormint, amb aquell somni que tu estàs tenint. Però per això et dic, és molt important que no ho menystinguis, perquè aquella persona quan està dormint i té un malson ho està passant malament. Perquè no se n'adona que està dormint. Perquè se n'acreu que és aquell personatge. Doncs igualment ara, si jo em crec que sóc jo, que sóc aquest personatge amb les meves emocions, amb els meus pensaments, amb aquest cos, doncs jo tindré els meus conflictes i els tindré. Si els nego, no es podré transformar. Si en canvi, si me'ls miro, si dic que això em passa, això que faig la meva jerarquia d'il·lusions, miro quina és la meva por més tremenda o quina és la por més gran que jo tinc, des del personatge podré transformar-lo i podré desfer-lo. Si no, doncs no, continuaré atrapada en el somni. Vale, per entendre aquesta metàfora, la realitat és un somni, però dintre d'aquest somni jo he de procurar aprendre a millorar per viure el màxim de bé i amb coherència possible. Exacte, per estar el més temps en pau possible. Perquè en el moment, o sigui, jo ara mateix estic en un camp de batalla, segons les paraules del curso de milagros. En el moment en què jo me n'adoni que estic en el camp de batalla, cada vegada aniré més a sobre del camp de batalla. Si jo ara estic en un camp de batalla, si jo estigués en una guerra medieval,
jo no podria fer més que atacar i defensar-me, atacar i defensar-me, atacar i defensar-me. Perquè és que o ataco o em maten. És que no hi ha una altra. Si pensem en aquelles batalles d'abans, o en 300, la pel·lícula 300, allà, què poden pensar? L'únic que pot pensar és el que està a dalt del penya-segat, aquell que ja ha sortit del camp de batalla i pot dir, vale, tot això està passant, jo estic aquí i puc veure com puc fer per sortir-me d'aquí. No és ben bé així, però és una aproximació en paraules de lo que podríem... Entenc que seria molt important desidentificar-nos de qualsevol cosa que tingui una vida temporal, qualsevol cosa que sigui perecedero. És a dir, no només una relació o una casa o un cotxe, sinó inclús el cos, les emocions, la ment, qualsevol cosa que sigui perecedero, ens n'hem de desidentificar per poder accedir a aquest estat intern elevat. Això és el primer que fem. O sigui, amb les trobades, el primer que fem és identificar el que nosaltres li diem l'ego. I què és l'ego? L'ego es composa del cos, de les emocions i dels pensaments. I llavors el primer que fem és començar a desfer aquestes tres parts per trobar el que realment som. Perquè jo el que crec que soc és un ego. És un ego que té un cos d'una manera, que té uns pensaments, que d'on ens venen aquests pensaments? Doncs aquí anirien de les creences familiars, de les creences personals, de les creences de la societat, de les... Clar, imagina't que d'on sortim, això és com una bola de neu. Què fem a les trobades? Desfer, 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 desfer. Per què? Per trobar-nos el que realment som, però que està tan amagat que ens creiem que el que som és tot allò altre que és el que no som. Bueno, no sé. Crec que l'últim dia que vam parlar em vas posar una metàfora, un exemple, sí? Sí. Que m'ha agradat molt i que poder pot servir molt per entendre tot això. La del guió. Sí. Pots explicar? Sí, sí. Mira, clar, nosaltres, tal com vivim, i sobretot en aquests últims temps, hem passat de ser víctimes, és a dir, a mi em passa alguna cosa i em passa perquè sóc la víctima d'algú exterior a mi, després passem a ser responsables, és a dir, ja és millor perquè ja no sóc víctima, sinó que puc fer alguna cosa, que és on estem la majoria, però el Curso de Milagros t'aporta a alguna cosa més. És aquest punt extra. I llavors això que és el que et vaig explicar l'altre dia, que és amb un llibre, un autor i un guió fa que amb un noi el deixi la seva nòvia. I llavors, per aquest motiu, amb la novel·la, el noi es suïcida. Tota la gent que està amb nivell víctima, dir nivell per dir-li d'alguna manera, el primer que pensa és que aquest noi, el motiu del seu suïcidi és perquè la nòvia l'ha deixat, que estaríem tots d'acord i podríem fer tesis de per què l'ha deixat la nòvia i per què no, i què ha fet ell i què no havia de fer, però creuríem que el motiu del suïcidi és que la nòvia l'ha deixat. Després tindríem la segona fase, que és aquesta gent que ja pensem que som responsables o corresponsables del que ens passa, per tant, diríem, no, si s'ha suïcidat és perquè ell ho ha triat, ell ha pres aquesta decisió. Però llavors el Curso de Milagros et diu que qui ha pres la decisió és simplement l'autor, és a dir, que ha estat l'escriptor el que ha fet que aquest noi es suïcidi i la nòvia el deixi, i aquest és el punt que crec que és molt orientatiu del que diu el Curso de Milagros. O sigui, seria primer de tot el que s'hi trobi sortir del rol de víctima, per pujar al rol. És com, no sé si està més amunt o no, però seria com nivell de consciència, més despert. Sortir del rol de víctima per arribar al rol de responsable, i el següent pas seria el de la connexió. Hi ha alguna cosa que jo que fa que tot esdevingui. Hi ha alguna més. No soc jo, ni puc prendre jo totes les decisions que em prenc que puc prendre, sinó que n'hi ha alguna cosa més. Li podem dir consciència o li podem dir cadascú com vulgui. Fantàstic. No sé si et queda alguna coseta per dir, que t'hagis quedat amb les ganes, perquè clar, aquest llibre dona per molt. No, jo ja crec que he xerrat gaire. Vale. Doncs, tot i que n'has dit
2 o 3 o 4, i de fet també estem parlant d'un llibre, però quan faig alguna entrevista amb algú, perquè, bueno, per qui ho vegi que pugui prendre nota, però també per mi, m'agrada que cada persona em digui un llibre. Sí? N'has dit varis, eh? Però si vols, pots repetir algun dels que has dit abans, o si també un en ment que diguis, ostres, aquest és un gran llibre, sí, m'agradaria que compartissis a veure quin llibre recomanes o quin llibre tu d'alguna manera t'ha tocat, t'ha arribat, t'ha ajudat a aprendre, a transformar-te. A mi el que em va agradar molt va ser el que ja us he dit sobre la Helen, perquè a vegades va bé saber, perquè això del dictat intern queda com una mica que no sabem ben bé què vol dir. Llavors, conèixer també la història de la persona que va rebre aquest missatge és interessant i a mi em va ajudar. Però bueno, ja com us he comentat, n'hi ha molts autors, cadascú trobi el seu. Vale, el llibre és un llibre que explica la història de la Helen, que és l'autora d'un Curso de Milagros. Sí, però bueno, no és l'autora. Ella simplement va fer d'escriba. Ella va fer d'escriba, eh? La canalitzadora. Sí, però és que a ella no li agrada el tema canalització, per això li diu dictat intern. Molt bé. Vale? Em prenc nota perquè no l'he llegit. Molt bé, Maite, doncs moltes gràcies. A tu, Salva, un plaer, com sempre. Sí, Vinga. un vida que cada dia llegeixo un paràgraf, però com després de parlar-ne em ve de buscar llegir-ne més. Molt bé. El temps ho permet. Moltes gràcies i... Una abraçada. Una abraçada.